un poema també inèdit, Conflicte més enllà. Com seria si en un més enllà, també carnal, filem més prim, sexuat, us retrobés? Quina fulla, quin mirall podrien escindir-me o desdoblar-me? Jugaríem tots tres arraulits en un llit per a dos o tots dos rodolant en un llit per a tres? Si es munyirien, també, les vostres amants, les que haurien escrit, qui ho sap, aquest mateix poema de vèrtexs innumerables difuminant-se entre els llençols, i jo em corsecaria, muda, tendra, fins que m'aventurés a compartir-vos amb una extrema rendició? O ja és així que hem viscut sempre i no ho sabíem?